La llum és la meva obsessió. Quan imagino una casa, sempre penso com apropiar-me de la llum, com apropiar-me de tot el que l'envolta. No em refereixo a estructures transparents, no parlo de finestres o de vidres, sinó del tipus de transparència que permet a l'exterior penetrar a través de l'espai que em disposo a crear. D'equilibrar llums i ombres, espais i volums. Jo ho anomeno honestedat constructiva. Per mi, aquesta és la clau de la transparència. Per això, quan imagino una casa, busco que m'expliqui la seva veritat, a mi i als que hi acabaran vivint. I per fer-ho, tanco les portes a l'ambigüitat, perquè sigui diàfana, lleial i funcional. Perquè la unió entre l'interior i l'exterior se sostingui sobre parets i murs, però alhora permeti una nova mena de relació entre tots dos. Una relació sincera, equilibrada i completament transparent.